acabem de concloure la primera sortida del Camí Gos d'Horta, que podríem dir inclús que és el primer Camí Gos que es fa a Barcelona ciutat, amb una participació que s'ha passat una mica de les nostres previsions. Pensàvem que no arribaríem a 100, hem fet el 112, cosa que ens plau molt. La participació de la gent del barri ha sigut de tota mena, un recorregut molt adient per la gent que caminava, perquè venien gossos petits, gossos grans. L'arribada aquí ha sigut una festa, han hagut sortejos per part de la gent que patrocinava, i esperem que l'any que ve, això, en lloc de 112, puguem ser potser el doble, perquè l'èxit ha sigut més que imprevist. Som Picard. La nostra intenció participant en aquest event és donar suport al 112, a Galgos SOS. No? Nosaltres també hem volgut donar suport al comerç de proximitat, perquè nosaltres portem un pinso que és de proximitat, amb productes de la dieta mediterrània, de màxima qualitat. A més de pinsos de gossos, també portem pinsos de gats, i amb aquest aspecte volem abarcar que tots les nostres mascotes estiguin al dia a l'alimentació, que siguin sanes i que siguin felices, i com el nostre lema sempre diu, alimentem l'amistat. Associació que rescata i busca família adoptiva a galgos i podencs que estan en situació de maltractament. Avui hem fet al Camí Gos, una activitat organitzada per la Unió Esportiva d'Horta i patrocinada per Picard, en la qual ens han donat l'oportunitat de rebre l'ajuda de tots els participants, que han sigut molts, i tots amb les seves mascotes. Agraïm molt a la Unió Esportiva d'Horta, a Picard, tot l'esforç i sobretot en pensar en Galgos.